Jo resisteixo. Jo em rebel·lo contra la injustícia i la seguiré combatent. Soc una persona íntegra i no he comès cap delicte. Però la meva innocència o la meva culpabilitat no la pot determinar un tribunal polititzat que actua al servei de la unitat d'Espanya. La meva honestedat no és a les seves mans. El rumb de la meva vida, però, sí.